A 3 punts del lideratge se situava el Cornellà, que vencia en una plaça complicada la Pobla de Mafumet, amb diana guanyadora des del punt de penal d'Albert Cazorla. Destacava l'afició verda desplaçada al tarragonès i l'excel·lent actuació d'Íñigo, que substituïa el porter José Bermúdez, lesionat, i realitzava aturades de mèrit com aquesta. L'Escó ha cedit el segon lloc després d'empatar a casa contra el Terrassa. El gol de Sergi Moreno, vuitè del curs, era igualat a la represa amb un xut marca de la casa de David Batanero. Fa 3 mesos que els esconencs no guanyen el municipal. Referma la bona temporada el Rubí, que veia com el seu home gol, Ernest Forgas, tornava a marcar 3 mesos després. De penal per obrir el marcador i aprofitant un mal refús defensiu després, el davanter se suma 13 dianes. Un altre doblet de Ferran Vila decidia el partit abans del descans. A la represa, en un gol un punt surrealista, Ivan Munta notava la diana de l'honor de la rapitenca. El Cuela Grama es defensava al camp de la Monta, ara cinquena. Juanma aturava un penal a Alberto Padilla, però no podia evitar el gol en un segon penal d'un excolomenc, Toni Pérez Torán, que no celebrava el gol victoriós. El Palamós es manté ferm en la lluita per entrar al play-off i sumava 3 punts al camp de l'antepenúltim, amb diana guanyadora de Toni Conill, un mig centre amb ànima de nou. Tercer triomf consecutiu del Sant Feliuenc, que superava el Vilafranca després d'una molt bona primera part amb els gols de Faura i Gerard Rovira. A la represa, el gol de Manel Lora era tan estètic com estèril per als penedesencs. Cap gol, el Manlleu s'embullà i poques opcions clares. La principal, aquesta rematada de Joan Muntada, que treia el porter vermell Hugo Eire. Aquest gol de Bernat Puig donava 3 punts i molt d'aire a un Figueres que celebrava la primera victòria amb Francesc Cargol a la banqueta. El duel més dramàtic de la jornada, el Cerdanyola s'erigia en vencedor i el Gavà en vençut. David Jiménez avançava els gavanencs després d'una llarga jugada, però 3 gols dels ballesans decidien el duel. Puig de penal, Ivan Serrano i Oriol Molins, en un contraatac, decantaven una victòria a la qual el gol del gavanenc Luca Ferrone dotava d'emoció als minuts finals.